Ben si es veren. Els darrers informatius parlaven del caos que regnava a l'Oxidó Palma de Vola i avui hora baixa era una prova de foc per demostrar si les coses s'havien arreglat al club. La realitat és que el mal ambient ha quedat patent. Al principi del partit a l'agradaria. Per començar, una pancarta de les jugadores donant suport a l'entrenador Pasqual Saurín sancionat pel club. Però el cert és que tant Miquel Baquer, propietari del patrocinador Oxidó, com el delegat d'esport del govern Diego González han donat suport a qui ho veiem, el president Juan Amador, i ja està la primera bona notícia a l'hora baixa per Amador, que ha assegurat que les jugadores cobraran la setmana que ve. La següent bona notícia ha estat el partidat del seu equip contra el segon classificat, el Burgos. El partit d'avui era gran relevància, ja que els mallorquins o la mallorquina s'enfrontaven al segon classificat i ha votat la gran sorpresa. L'Oxidó que ha guanyat de la manera més contundent, 25-20, 25-16 i 25-15, una pallissa. Els mallorquins ja s'han demostrat que la crisi no les afecta a la pista i amb aquesta victòria jugaran el playoff pel títol.